La casa no és un lloc, és la bastida del vincle amb l'horitzó, la perspectiva. La veu de cadascú, la pedra mare on assentar el camí de la recerca. La casa no és un lloc, és l'harmonia d'un vell dringar de claus, la porta mestra. El punt des d'on partir, també la fita, l'anar de casa a casa, la intempèrie.